Avui he perdut el tren de les 7:05. No ha vingut. El d'I30 anava massa ple. Hauré de recuperar l'examen. Com se suposa que hem d'avançar si no podem estar comunicats? No ens podem permetre anar tard a un cost tan alt. Quan ens apropem amb força uns als altres, ensorrem aquelles quatre parets que mai han existit per nosaltres. I ens exigim més. No tenim límits quan estem connectats. Siempre habrá excusas para no subir. Però ens pesen les maletes. Y hemos esperado todo lo que hemos podido. I sí, hem deixat passar massa trens. No hem contemplat totes les opcions que el present ens ofereix. Però sabem on anem. I ara sí, el més important és arribar-hi. Alhora, a tots els racons del territori, entre tots i de forma sostenible.